vegada més em plau presentar el grup del Taller d'Expressió i Creativitat de l'Associació Down Lleida. Una colla de nois i noies que els agrada viure, riure i escriure amb col·lectivitat i amb un marcat interès per aprendre l'art de la poesia, que a més, darrerament, han permès escriure contes, com el de les sirenes que vaig presentar fa uns dies. És la raó que avui novament, amb envejada i il·lusió, us oferiran una historieta d'amor de la seva autoria, que vol dir que ho fan tant mateix de bé com ho fan els millors contistes. I jo, que junt amb Maite Teixidor n'he estat testimoni, em dono fe que ho passen d'allò més bé. I és que només necessitaven una oportunitat. Així que, desitjant-vos que passeu una estona plaent amb el conte que han titulat Amor de l'aire, el darrer conte de la seva autoria, en primera estrena i amb la seva veu, cedeix el protagonisme a la Laia Borràs, al Jordi Garcia, a l'Ester Nadal i al Jordi Fortuny. Companys, endavant en la vostra creació. Hi havia una vegada, un dia d'estiu, un noi que es deia Diego, que estava en un concert de piano a l'escenari de la plaça de Major de Barcelona. La Marta passava per la plaça caminant, tota carregada de bosses de la compra. Es va aturar a escoltar el concert. Quan es va acabar el concert, la Marta va anar a parlar amb el Diego. Per citar-ho, sé que li havia agradat molt el concert. La Marta li va explicar que ella era cantant i li va proposar de poder fer una actuació junts. La Marta li va explicar al Diego que aquell cap de setmana era el seu aniversari i que tenia previst fer un viatge a París. El Diego es va sorprendre perquè aquell cap de setmana ell també anava de viatge a París. Es van posar a riure quan van descobrir que anaven al mateix avió i que estarien 10 dies a París. Es van intercanviar telèfons i van decidir quins llocs i quines visites turístiques farien a París. A París van trobar que feia molt bon temps. Teníem els hotels molt a prop. Van poder visitar les obres d'art del Museu del Louvre, la Catedral de Notre Dame i el Teatre Òpera. M'agradarà per tot el que veien. Van fer una passejada per jardins del Camp Elisi. Quan es va fer de nit, tot es va il·luminar amb l'emoció de tot el que anava vivint. El Diego va agafar de la mà a la Marta. Es va mirar i va descobrir que havia enamorat.
Durant bona part de la nit, el Diego i la Marta van caminar sota les estrelles. Es van explicar moltes coses. La Marta, finalment, li va explicar que tenia un secret, que no sabia si li podia explicar. El secret de la Marta era que havia vingut a París per visitar la Torre Eiffel, però tenia molta por de les altures. El Diego va prometre a la Marta que l'ajudaria i l'acompanyaria per a fer el seu somni realitat, pujar dalt de la Torre Eiffel. Al vespre, el Diego havia planejat una petita sorpresa per a la Marta. Van pujar amb l'ascensor a dalt de la torre. Mentre pujaven, el Diego li va posar la dolça melodia de Boig per tu amb el mòbil i la Marta va començar a cantar. La terra humida escric, saps que estic boig per tu. Em passo els dies esperant la nit. Com et puc estimar si de mi estàs tan lluny? En arribar a dalt de la torre, ells esperaven una copa de cava i només mirar al cel, uns petards van sortir disparats i van enlluernar pel cel. La Marta es va emocionar perquè es va donar compte que ja no li feien por les altures i que havia estat magnífic poder pujar a dalt de la torre. En baixar de la torre es van endiscar pels carrers de París fins a descobrir que en una plaça hi havia un concert d'una noia que tocava el piano i un noi que cantava dalt de l'escenari. Porque con vasos sí, l'amor en el aire de Diego y la Marta y contar amb molt amor aquí s'acabarà. Done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine into